Ay, ¿eso es visto ya?
guapísima. Te digo ahora cuando llegue la chica aquella con la lista de los colores. Vale, va. ¿Cuánto l'has canviat? El que vaig veure no era este. La galeria Estònica que me'l va ensenyar. Sí, me'l vas canviar. Que dic que em va dir tan gran, però que dic que és de colors. ¿L'ha vist tu? No, però este no està ben mono. No, és que a les 10... Ai, vosaltres... No, i mitja la tornem a la casa. La Caldegra. No te he puesto reloj de nada. Esparri ja estan anant 7 torns, és que teniu que no hi ha post. Claro, falta una. Esta fila ponerem a este costat. Teníem la competència. Qué tío. Sí. No, nos vamos allí en la puerta. O te sientas y te pones un poco.
saps per què no duren, no? Sí, perquè s'han descarregat totalment. No, I perquè han estat temps sense carregar-se. no, perquè estan... La xiqueta meva gira i gira. No me lo pises, que no es mío, mi hermana. Ah, ja, che, ja. Però falta una altra, falta una altra. Vale, levantemos un poquete vosotros. Mira un poquito, mira un Ay, sí, chica, la guapa.
Que no filme ningú. Miguelito.